La situació epidemiològica és preocupant, amb una incidència molt elevada en grups d'edats joves. Després especificarem aquests grups d'edat. La vacunació s'obre avui també per les persones a partir dels 16 anys. L'elevat nombre de contagis arreu de Catalunya ha fet accelerar el procés de vacunació en aquesta franja d'edat. A casa nostra, després d'uns mesos on la Garrotxa i la seva capital es situaven en les primeres posicions, sembla que, a diferència de la resta del país, la comarca segueix amb certa calma, almenys de moment. Benvinguts a les notícies. De seguida ordenem totes les dades i els expliquem què canvia en el procés de vacunació. Abans, però, repassem altres temes destacats del dia en format de sumari. Aquesta setmana s'han posat en marxa multitud de casals d'estiu. Un exemple el trobem a les preses, que compta enguany amb 200 de nens i nenes i una vintena de monitors. Hi ha activitats pensades per infants i joves per tota la comarca. Sales de Llierca fa un pas més per millorar la xarxa d'aigua. Separarà tot el circuit de canalització per ramals d'un quilòmetre que es controlarà individualment de manera telemàtica. Això permetrà detectar avaries i fuites més aviat. Miqui Ràfols no serà l'entrenador de l'hoquei Olot la temporada que ve. La falta de temps i la gran implicació que demana la categoria ha fet que el fins ara tècnic del club olotí decideixi donar pas a algú. Jordi Pagès, president del club, li agraeix la tasca feta en aquesta fugaç però resultant etapa. Pagès assegura que amb l'ascens el club ha fet un pas de gegant, però que ara s'haurà de treballar per sostenir-ho econòmicament. A Catalunya, la situació d'estabilitat plena de fa una setmana ha derivat en un empitjorament clar dels indicadors de la pandèmia de coronavirus, especialment pel que fa als contagis, amb un risc de rebrot de 164 punts i més de 5.000 contagis en l'última setmana. A la Garrotxa, però, les dades no són localment dolentes i segueixen estables. Avui, per exemple, Salut ha obert ja la vacunació per persones d'entre 16 i 29 anys. Segons les últimes dades del Departament de Salut, el risc de rebrot se situa als 79 punts a la Garrotxa i a Olot decau fins als 60. La velocitat de contagi de la malaltia també decau a la comarca, amb 0,78 punts, i a Olot amb el 0,94. Tanmateix, el que sí que es pot observar en els últims dies és un augment de la positivitat, és a dir, que en les més de 400 proves diagnòstiques realitzades, més d'un 4% a Olot i gairebé un 6% al total de la comarca són positives. En quant a la vacunació, ja hi ha més del 50% de la població garrotxina vacunada amb almenys una dosi. El 33,7% ja té una immunització completa contra la Covid-19. Avui mateix, per tal d'avançar la campanya de vacunació, s'ha decidit avançar la segona dosi d'AstraZeneca a 8 setmanes al grup de 60 a 69 anys, que en aquests moments és un dels més vulnerables. També s'ha obert la cita prèvia a persones d'entre 16 i 29 anys. Obrim-ho ja i acabarem amb el debat, però també sapiguem que és que quan nosaltres anàvem obrint i solapant ràpid és perquè era per anar endreçant més les coses, perquè ara ja tenim plenes doncs, totes les cites de set dies propers, els tenim plenes. Bé, però és important que la gent ja almenys sàpiga i que avui ara es comenci doncs, a preocupar en el sentit d'entrar a la web en el moment en què pugui, buscar una data, buscar el lloc que... I que també comprenguin que com que pot tant de bo sigui així, ens entrarà molta gent, doncs ens podem trobar que haig de tornar-hi a entrar perquè ara està ple. S'ha fet una crida general amb especial atenció al grup de 40 a 49 anys perquè es vacunin, ja que la majoria d'hospitalitzacions venen d'aquesta franja, de persones amb una o un cap dosi. Ingressa gent. El que sí és cert és que en els últims dies les persones que ingressen són persones entre... majoritàriament entre 42 i 65 anys, tenim alguna persona més gran i que després també comentaré, no vacunades o, en algun cas, per exemple, una persona de 47 anys amb una sola dosi de vacuna. Pel que fa a la situació a l'Hospital Olot i Comarcal de la Garrotxa, no es produeix cap defunció des del 6 de maig, ni cap ingrés a UCI des del 18 de juny, amb cap pacient ingressat per la malaltia. Que l'augment de casos no es tradueixi en un augment d'hospitalitzacions i pacients crítics es deu a la campanya de vacunació, que fa que els contagis nous es concentrin en la població més jove. Augmenten, sobretot, en el col·lectiu del qual s'ha obert la vacunació avui, d'entre 16 i 29 anys.
A la Garrotxa, la mitjana d'edat de les persones contagiades és de 31 anys. Anem ara cap al Ripollès. Des d'aquest dilluns ja es poden demanar cita prèvia a les persones nascudes entre el 1987 i 1991, amb l'objectiu d'accelerar la immunització dels més joves. Aquest dimecres, la sala Abat Sant Jut de Ripoll ha acollit un bon gruix de ripollesos per rebre la primera dosi. Al Ripollès ja hi ha 14.052 persones vacunades amb la primera dosi i 9.110 amb la segona, segons les dades recollides aquesta setmana. En el conjunt de Catalunya, la xifra s'acosta als 4 milions i 3 de cada 10 ja tenen la pauta completa. El Departament de Salut creu que la campanya avança a bon ritme segons les dosis disponibles en cada cas. De fet, aquest dilluns s'ha obert la vacunació a les persones que es troben a la franja d'edat d'entre 30 i 34 anys, complint així l'objectiu marcat d'acostar-se cada vegada més al col·lectiu de joves. La sala Eudald Graells de Ripoll aquest dimecres acollia bona part dels citats a vacunar-se. Perfecto, perquè tenemos que estar tots vacunats. 35, menors, majors, tots. Sí que ha fet un any llarg, sembla que sí, però és vacuna, el que tenia que buscar, investigar i tot això. Jo crec que és correcte. Els contagis entre els menors de 30 anys ja han augmentat durant els darrers dies, motiu pel qual Salut pretén començar la vacunació a aquest col·lectiu el més aviat possible. Me parece una medida excelente, puesto que ahora se está viendo más casos en las personas más jóvenes ahora. Y bueno, ya es hora, ¿no? Ya es hora de que también, no solamente a los grandes o a los más adultos, pero ya empezar con la ciudadanía joven. Me parece excelente. Un 50,6% dels catalans ja tenen posada una dosi de la vacuna anti-Covid, mentre que un 33,1% ja estan immunitzats amb la pauta completa. Al Ripollès, la setmana passada, es van vacunar un total de 648 persones amb el primer vaccí i 1.042 amb el segon, avançant progressivament segons la previsió del departament. Tien que anar ràpid, però crec que van bé. Al ritme que anem, anem bé. La gent que no està vacunat ha de vigilar, sobretot. Responsable, vigilar, si no estàs vacunat, mascaretes, distància, el que havia fins ara. En aquests moments, el risc de rebrot a la comarca és de 54 punts, deixant enrere la franja baixa que s'havia aconseguit assolir durant les darreres setmanes. La velocitat de contagi també puja gairebé al doble, arribant a l'1,42 i amb una positivitat de les proves diagnòstiques del 4,55%. Una situació que també es trasllada al conjunt de Catalunya, on els casos positius han augmentat principalment entre el grup de joves no vacunats. Els casals i casalets de les preses ja estan en marxa, igual que la resta d'activitats d'estiu pels més petits i joves de tota la comarca. Al municipi presenc, més de 200 nens i nenes i una vintena de monitors ja gaudeixen de l'estiu amb les activitats que els prepara cada dia l'organització. Un matí ben entretingut, mentre pares i mares treballen, és el que ofereixen els casals per als nens i nenes, que no tenen temps d'avorrir-se. El casal comença a quarts de vuit fent acollida per tots aquells pares que treballen doncs puguin portar els nens i llavors... Sí, cap a dos quarts de nou comencem l'obertura de portes per tota la mainada que hi ha ve directament a l'activitat del casal i a les 9 és quan comencem. I a les de 9 a 1 és quan realitzem tallers d'activitats i piscina que es van combinant durant la setmana i depèn del centre d'interès i després a partir de la 1 ja hi ha el servei de menjador. Fins a les 3, que s'acaba el casal. Una manera diferent de passar els dies d'estiu i una activitat que l'any passat va córrer molt perill per culpa de la pandèmia. Enguany, amb la mecànica presa, tot ha estat molt més fàcil. Aquest any que hem fet? Replicar el mateix de l'any passat. Afortunadament no tenim tantes mesures. D'inscrits en tenim 220, per tant, tots els grups que ens havíem proposat estan tots plens. I també, igual que l'any passat, com que el tema de llar d'infants fan un mes de vacances o tres setmanes, doncs també inclús els de P2, que ja no tenen, perquè no quedin tant un mes a casa seu, doncs també fem aquest servei. Grups bombolla, separació per edats i repartiment d'horaris per cada activitat. Són mesures que requereixen molta més organització que abans de la pandèmia, però que no eviten que nens i nenes s'ho passin igual de bé. A banda del casal i el casalet durant el juliol i l'agost, els qui són una mica més grans també participen en les brigades joves per ajudar en tasques necessàries al poble, treballar en equip i formar-se a la vegada.
una vintena són els joves que s'hi han inscrit enguany. Arribar als barris de la ciutat, seguir actualitzant-se tecnològicament i atreure nous socis són alguns dels objectius de la nova junta de l'Associació de Comerciants d'Olot. Ho ha explicat d'aquesta casa la nova presidenta, l'Anna Planella, a poques hores de l'inici de la campanya de rebaixes d'estiu. La Shopping Night ha estat la primera gran campanya comercial on s'ha fet efectiu el relleu a la presidència de l'Associació de Comerciants d'Olot. La nova junta, amb Anna Planella com a presidenta en substitució de Jordi Rovira, manté antics membres i incorpora gent nova de diferents sectors comercials. Entre els seus objectius hi ha el de captar nous socis i estendre la seva activitat més enllà de l'eix comercial. Anar a buscar socis de l'eix comercial, però també una mica dels barris, ¿vale? Perquè creiem que Olot, en general, som tots, vull dir, el comerç és tota la ciutat. Per tant, un dels nostres reptes és també anar a buscar la gent de barri que també es pugui beneficiar de lo que pot aportar l'associació. Sobretot, tema publicitari és el que hi volem introduir més, perquè actualment les xarxes socials és on és visible tot. A les portes de la campanya de rebaixes, que comença oficialment demà 1 de juliol, la presidenta de l'ACO considera que els establiments de la capital garrotxina han resistit bé uns temps molt difícils i ara comencen a veure la llum. Crec que l'hem pogut mantenir. Vale. Els comerços de tota la vida hem aguantat, hem incorporat nous projectes dins de la botiga i després la satisfacció és que hi ha gent nova, hi ha obertures noves de botigues, vull dir, fa pocs dies en van obrir dos, algú que també es trasllada, vull dir que busca nous reptes, moviment. Que hi ha moviment. Durant els mesos d'estiu, els esforços es centraran en treure l'estoc acumulat als establiments, confiant que la campanya de rebaixes acabi amb una botiga al carrer el més normalitzada possible. Seguim parlant de destins per aquest estiu amb les recomanacions de les agències de viatges d'Olot. Després d'un any sense gairebé sortides, Gazela Viatges ha notat un augment de la demanda per viatjar a l'Àfrica, concretament a Gàmbia, Senegal o Marroc. La majoria de contractacions són vols per garrotxins que visiten els seus familiars, tot i que ja es poden fer circuits turístics en alguns països. Al continent africà encara hi ha diversos països que mantenen les fronteres tancades per protegir-se de l'expansió de la Covid-19, però alguns com Gàmbia, Senegal o Mauritània ja permeten l'entrada de visitants des de finals de l'any passat. L'agència Gazela Viatges d'Olot ha notat molt el descens de la demanda a aquestes destinacions durant el 2020. En els últims mesos s'ha tornat a reactivar la venda de vols a aquests països, tot i que la majoria de clients no viatgen per turisme. La gent que estan aquí treballant i que viuen aquí, que van a veure les seves famílies i que passen a vegades mesos i a vegades van per vacances quan els donen vacances a les empreses. El Marroc és un altre dels països del continent on ja es pot tornar a viatjar, després del tancament de fronteres amb Espanya pel conflicte migratori a Ceuta, que es va aixecar fa pocs dies. Que sí o sí, perquè llavors el juny han tornat a obrir per Marroc i, doncs clar, han quedat tot tancat els vols perquè s'han emplenat les places de seguida, la gent ha començat a viatjar. Llavors, clar, els viatges que es venien, de viatges combinats i tot això a l'Àfrica, aquests de moment no s'activen. I per altres destins com Kènia i Tanzània tampoc, de moment. Pel que fa als tràmits previs, a la majoria de països d'Àfrica oberts al turisme és necessari presentar una PCR negativa per entrar-hi. Demanen PCRs per viatjar a 72 a 48 hores abans de la sortida, que s'han de fer una PCR i llavors quan tornen a Espanya han de tornar a fer una altra PCR i llavors han d'omplir un formulari per entrar a Espanya, que hi ha el lloc que han de posar l'adreça, el vol que fan i el seient, sobretot el seient que està a l'avió. Tot i les dificultats encara existents en la mobilitat internacional, l'oferta de viatges organitzats que ofereixen les agències com Gazela va creixent als diferents continents. L'Ajuntament de Sales de Llierca fa un pas més per una gestió eficient de la xarxa d'aigua. Separarà tot el circuit de canalització per ramals d'un quilòmetre, que controlarà individualment de manera telemàtica. D'aquesta manera es detectarà la localització de les avaries i les fuites en menys temps. Sales de Llierca s'ha autogestionat l'aigua des de sempre. Abans, la majoria de veïns s'abastien d'una cisterna o d'un pou. Fa 20 anys, l'Ajuntament va crear per fases la xarxa d'aigua. Avui, tot i la dispersió de les cases del municipi i la gran quantitat d'hectàrees que té per cobrir, es disposa ja d'una canalització de 17 quilòmetres amb 60 comptadors diferents per abastir pràcticament tot el poble. La instal·lació està bé, és relativament jove, però presenta algunes mancances.
Quan hi ha una fuita, costa molt de localitzar, es perd molta quantitat d'aigua i molt temps abans de reparar-la, igual que pot passar amb qualsevol avaria. I per tant volem tenir una resposta ràpida per tenir menys pèrdua d'aigua, perquè l'aigua és un bé escàs, i també perquè aquesta aigua la bombem. Vull dir, tenim un dipòsit de 300.000 litres, l'aigua ve d'un pou i del pou la bombem en el dipòsit, i per tant ens interessa tenir les menys pèrdues possibles, poder-les agafar quan abans millor i poder-les arreglar, no? Per tal de posar fil a l'agulla amb aquest problema, l'any passat ja es va automatitzar el sistema de cloració i ara es disposa d'un control telemàtic. D'aquí a pocs mesos toca fer un pas més. Incorporarem una sèrie de comptadors telemàtics als diferents ramals de la xarxa, d'aquests 17 quilòmetres, de tal manera que ens anirà enviant les dades de consum al moment d'aquests ramals. Què passa? Quan nosaltres detectem que hi ha una baixada sobtada del dipòsit i, per tant, tenim un consum massa elevat d'aigua, ara ens falta saber a quin ramal tenim aquest consum. Doncs bé, amb aquesta inversió que farem ara al setembre començarà l'obra, ja la tenim adjudicada, i veurem quin ramal és on tenim la pèrdua. Per tant, en lloc d'anar a visitar 17 quilòmetres de canonades, irem a visitar el quilòmetre i mig d'aquell ramal, i per tant serà molt més ràpid i molt més fàcil de trobar aquesta fuita. Una manera de digitalitzar i modernitzar el sistema, que amb una inversió d'uns 40.000 euros servirà per fer un pas més en l'autogestió eficient de l'aigua. La Junta Rectora de l'Institut Ramon Llull, celebrada avui dimecres, ha nomenat Francesc Serés com a nou director de l'Institut Ramon Llull. L'escriptor substituirà Iolanda Bataller, que ha ocupat el càrrec des del setembre del 2018. Serés és des del 2016 director de la residència Fàbera Olot i des del desembre del 2018 director de l'àrea de creació de l'Institut Ramon Llull. Ara és el moment de fer una pausa. A la tornada anirem fins a Maià de Montcal, on aquest diumenge el Club Pedal Maià durà a terme una nova edició de la Montcal Run. I a la contraportada parlarem del Sant Roc Festival, que tornarà el proper 10 de juliol a les Fonts de Sant Roc d'Olot, on Miquel del Roig serà el cap de cartell del festival, que serà una mica diferent a causa de la pandèmia. Els ho expliquem en uns minuts. Fins ara. Miquel Ràfols no continuarà com a entrenador del Club Hoquei Olot la temporada que ve. Totes les hores i l'implicació que demana impossibilita que el tècnic que ha aconseguit l'ascens es vegi amb forces per seguir la temporada que ve. És el moment més feliç per tu com a entrenador? Crec que fins i tot poder com a jugador, sí. Suposo que el fet de que m'emocioni tant o que em faci tan feliç és el fet que no és una cosa que recau directament sobre mi, tot i que jo sigui l'entrenador. És el fet d'haver estat amb ells, d'haver-los acompanyat a una gent amb el que hi tinc tant de vincle i poder-los haver ajudat doncs, fent-los d'entrenador, és el que em fa molt content. És la barreja d'emocions entre l'alegria d'haver aconseguit un final feliç i, a la vegada, l'acceptació que la temporada que ve Miqui Ràfols no serà l'entrenador de l'hoquei Olot. La falta de temps i la implicació que requereixen aquestes categories fan altre cop que l'entrenador Luti decideixi donar pas a una persona que es pugui dedicar plenament al que es mereixen, segons ell mateix diu, els jugadors, a qui ha entrenat en moltes etapes de la seva vida. Aquests jugadors els he entrenat aquí en aquesta pista quan tenien 8 anys, fèiem casals d'estiu, me'ls emportava a la piscina, els portava a dinar. Estar amb ells i acompanyar-los és fantàstic. Malauradament no hi pot ser perquè vol implicar-hi moltes hores, vol molta dedicació. Ser entrenador d'un equip ja d'aquesta categoria, a part dels entrenaments, implica també els desplaçaments de cap de setmana, que ara seran molt més llargs o dedicar-hi més hores. Però des d'aquí vull reconèixer tot el treball que ha fet en aquesta segona part de la temporada. Ha fet una feina extraordinària. Li vull agrair la seva implicació i que agafés l'equip. L'equip, doncs, buscarà l'entrenador que liderarà el projecte de l'hoquei Olot a l'hoquei Lliga Plata. L'ascens implica també un augment de les despeses. L'hoquei Olot ha fet un pas de gegant esportivament que haurà d'anar acompanyat també d'un esforç econòmic. Doncs si volem fer algun dia el pas a arribar a dalt de tot i créixer una mica més com a club i en massa social,
doncs el primer pas és aquest, i és un pas de gegant per nosaltres. Sabem que econòmicament ens comportarà més despeses com a club, però també tenim confiança en aconseguir més ingressos, i això sempre és un equilibri. Si estar en una categoria ens costa tant, hem d'aconseguir una mica més d'ingressos, ja sigui d'esponsors o d'allà on sigui, per quadrar el balanç a final de temporada. El club, però, té setmanes per preparar-se pel gran repte de la temporada que ve. Ara, però, és moment de gaudir la gran gesta aconseguida. Aquest diumenge el Club Pedal Maià durà a terme una nova edició de la Montcal Run. Els organitzadors han preparat dos circuits, un de més curt de 8 quilòmetres i una mitja marató de 21, que transcorrerà per alguns indrets de la zona. Enguany, la prova llarga proposa alguna variant nova respecte a edicions anteriors. Les inscripcions es poden fer per Chronotime fins al 2 de juliol. El Club Pedal Maià celebra aquest diumenge la cinquena edició de la Montcal Run a Maià de Montcal. Seguint totes les mesures anti-Covid, enguany els organitzadors han preparat dos circuits, un de popular d'uns 8 quilòmetres i una mitja marató de 21. Un circuit és més curt, adaptat a tota la gent, amb 8-9 quilòmetres i 350 de desnivell, que puja a la Tribana, muntanya d'aquí al costat, a Montcal. Després sí que ja hem fet la que sempre fem, la típica de mitja marató, 22-23 quilòmetres amb 1.000 i poc de desnivell, que puja a la Mare Déu del Món. Un circuit amb moltes variants que hem fet l'any passat, amb alguns punts nous que són interessants de descobrir. A les 8 del matí sortiran els participants de la llarga i 20 minuts més tard els de la curta, des de la zona esportiva del poble. Totes aquelles persones que s'hi vulguin. Fer que vingui la gent aquí a Mallà, que conegui l'entorn, i ho fem simplement perquè ens agrada, i ens agrada anar a córrer, i ens agrada la muntanya, i ens agrada el nostre poble, i ens agrada fer equip per fer aquestes marxes. La Montcal Run és una prova competitiva, però també pensada per fer caminant. El cantautor de versions Miquel del Roig serà el cap de cartell del Sant Roc Festival, que torna el proper 10 de juliol a les Fonts de Sant Roc d'Olot. A causa de la pandèmia, aquesta edició serà més tranquil·la que les anteriors. Començarà la tarda i, a més de concerts, hi haurà un monòleg i parades de menjar. El paratge de les Fonts de Sant Roc d'Olot tornarà a ser l'escenari d'un dels festivals de música més longeus de la Garrotxa, el Sant Roc Festival, el proper 10 de juliol. Després d'arribar als 25 anys el 2019 i de l'aturada forçosa per la pandèmia, el grup de joves del Gos de Sant Roc ha optat per deixar una mica de banda la bastant electrònica de la cita i transformar-la en una festa més familiar, que començarà a les 6 de la tarda i s'allargarà fins a les 2 de la matina. Hem volgut fer un festival inclusiu, un festival per tota la família, remarcar també el fet de que proposarem i donarem facilitats a tot el que serien les mesures Covid per aquest any, tant en gels com en distàncies. Ampliem la zona, no només utilitzem la zona central del festival, sinó utilitzem tot el passeig, amb taules, food trucks, hem incorporat lavabos. L'humor també estarà present al 26è Sant Roc Festival. Per primera vegada s'hi podrà veure un monòleg a càrrec de Raül Alcaraz. Tot i així, la música i el ball continuaran tenint un paper destacat, amb Miquel del Roig com a principal reclam. Cantautor català, que és molt conegut pel tema de les versions, fa versions de tot tipus de cançons. Després tenim Pelat i Pelut, que és un grup rumbero d'Osona, que també fa versions i és això, és un grup rumbero. Després tenim Percal Percussió. El que hem fet amb aquest grup és fer entre concert i concert, aniran fent passes per aquí, per el que seria l'espai de les Fonts. Els garrotxins Quincalla i Rubén Hernández completen un cartell pensat per atraure tot tipus de públic. Les entrades, que tenen un preu de 5 euros, es poden comprar el mateix dia del festival. Com sempre, fem una ullada a la previsió del temps. Després dels ruixats puntuals d'avui, per demà no esperem pluges, encara que els núvols tornaran a fer acte de presència al llarg de la tarda. Les temperatures pujaran un xic respecte avui, amb màximes que fregaran els 30 graus pràcticament arreu de la comarca. De seguida, en Sergi Càrceres els donarà més detalls sobre la previsió del temps. Nosaltres abans fem un repàs d'algunes de les notícies més destacades d'avui.
Més d'un 50% de garrotxins i garrotxines ja s'han vacunat almenys d'una dosi de la vacuna contra la Covid-19. Pel que fa a la situació a l'Hospital Dolot i Comarcal de la Garrotxa, no es produeix cap defunció des del 6 de maig ni cap ingrés a UCI des del 18 de juny i actualment no hi ha cap pacient ingressat per la malaltia. Aquesta setmana s'han posat en marxa multitud de casals d'estiu. Un exemple el trobem a les preses, que compten guany amb 200 de nens i nenes i una vintena de monitors. Hi ha activitats pensades per infants i joves per tota la comarca. Sales de Llierca fa un pas més per millorar la xarxa d'aigua. Separarà tot el circuit de canalització per ramals d'un quilòmetre que es controlarà individualment de manera telemàtica. Això permetrà detectar avaries i fuites més aviat. Miqui Ràfols no serà l'entrenador de l'hoquei Olot la temporada que ve. La falta de temps i la gran implicació que demana la categoria ha fet que el fins ara tècnic del club olotí decideixi donar pas a algú. Jordi Pagès, president del club, li agraeix la tasca feta en aquesta fugaç però resultant etapa. Pagès assegura que amb l'ascens el club ha fet un pas de gegant, però que ara s'haurà de treballar per sostenir-ho econòmicament. Això és tot de moment. Recordin que poden seguir tota l'actualitat de la comarca a través de les xarxes socials d'Olot Televisió i les notícies del dia al garrotxadigital.cat. Nosaltres ho deixem aquí. Que vagi bé. Bona nit. A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. I aquesta setmana destaquem... Hola, què tal? De moment hem pogut gaudir d'un matí molt tranquil al territori, amb unes temperatures que han anat augmentant mica en mica. Ara ja esperem que a la tarda la situació es compliqui una mica més. S'espera que a meitats de tarda es formin núvols baixos que aniran agafant terreny, aniran fent grans i portaran amb ells precipitacions i fins i tot alguna tempesta puntual. No descartaríem també algun calabruix al nord de la comarca. Les temperatures, de moment, sí que esperem que siguin encara elevades, sobretot a mitjans de tarda, amb unes màximes que poden arribar a 27-28 graus a tot el territori. Les mínimes es mantindran estables, fregant els 15-16 graus. Per demà esperem ja una situació més tranquil·la, amb molt de sol a primeres hores del matí. A la tarda seguirem tenint sol, encara que els núvols baixos tornaran a fer acte de presència, no s'espera que es tapi el cel. I a les regions veïnes demà esperem una situació molt calmada, amb núvols alts i prims que entrenyinaran el cel, però poca cosa més. Les temperatures, mica a mica, aniran augmentant i és que s'espera que a l'interior les màximes ja puguin arribar als 30 graus per la zona de Vic o també de Puigcerdà, les zones de costa. Les temperatures màximes seran més baixes, però farà bastanta humitat. La xafogor estarà present. Pels pròxims dies seguirem amb aquesta dinàmica de molt de sol, un augment de temperatures. Tranquil·lament, entre divendres i dissabte, les màximes ja arribaran als 30 graus a qualsevol punt del territori i a l'espera futura d'un diumenge que pot tornar a ser plujós amb algunes tempestes. Però de moment, molta calma i molta estabilitat. A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. I aquesta setmana destaquem...